Bona tarda, són les 7. Benvinguts un dia més al Torn de Tarda, el programa en què repassem tota l'actualitat de la Catalunya central. I avui el comencem directament a la biblioteca de Piera, la Noia, perquè durant els mesos de febrer i març s'hi celebra el cicle de xerrades 7 d'experiències, que combina la presència d'artistes i autors reconeguts amb d'altres de locals. Allà hi tenim en Guillem González. Molt bona tarda, Guillem. Volem saber, abans que comencin, quin és l'autor d'avui? Bona tarda, Pepi. L'autor el coneixeràs d'aquí un momentet. Primer us volem ensenyar que això ja està ple i, per tant, per això els espectadors poden entendre que també d'aquesta manera, perquè aquesta gent no s'hagi d'esperar més del compte. I ara sí que us presentem quin és el protagonista d'avui del set d'experiències. És el Roger de Gràcia, que el coneix tothom segurament. Bona tarda, Roger. Què tal, com esteu? Avui vens a presentar un llibre que es diu Digue'm boig. Encara es pot comprar a les millors llibreries. Ja fa un temps que el presentes, tot i que t'havies firmant autògrafs per aquí. Digue'm què et comenta la gent. La gent està una mica esverada de que hagi explicat tantes coses tan íntimes. La meva mare també està una mica esverada amb això, però ja ho estem treballant i la veritat és que era un exercici per explicar una mica problemes de salut mental, normalitzar-los i posar-los sobre la taula i parlar-ne, en el meu cas, un cas de fòbia social crònica amb el que es pot viure i es conviu a vegades amb certa dificultat, però que em venia molt de gust també explicar-ho perquè la gent ho pogués viure i treure les seves històries també. Parles de coses íntimes, perquè encara ho vivim així, com una cosa molt íntima. De fet, això per tu va ser un problema abans del diagnòstic, i del diagnòstic també va el títol, no? Aquest Digue'm boig és una cosa que tu li dius al psicòleg o al psiquiatre quan et truquen des de l'hospital per donar-te el diagnòstic després d'unes quantes sessions per veure què et passava. Sí, perquè el meu món es dividia, el que jo havia après, el que m'havien ensenyat, era entre la gent normal i la gent que estava boja. Abans era així, o eres dels uns o eres dels altres, no? I llavors a mi quan m'arriba un diagnòstic, jo el que li demano al psiquiatre és, aviam, a quina banda estic jo? Soc dels normals o dels bojos? Diu, home, això hi ha més matisos. Diu, bueno, digue'm boig. Si he de ser d'una banda, com a mínim digue'm boig, i a partir d'aquí ho treballem, no? Que té una mica l'excusa també per explicar aquest món d'abans amb el tema de salut mental, que ara ha canviat moltíssim, perquè ara parlem de salut mental, que ja és una cosa en positiu. Abans era la bogeria, ara és la salut mental, és una altra història, no? Jo també volia portar un granet de sorra en millorar, en canviar i en normalitzar tot això de la salut mental. Parles de dos mons, perquè m'imagino que d'abans del diagnòstic i de després del diagnòstic hi ha dos Rogers diferents. Parles també com de crear una nova identitat un cop saps una mica qui ets o cap on pots anar. Sí, és un canvi per mi radical i en general per tothom, no? Quan no saps, és la pitjor de les malalties, no? El no saber. Sigui una malaltia física o mental, no? I quan tens un diagnòstic a partir d'aquí, comences a poder reconstruir una identitat nova, no? I dir, vale, som això, més o menys, estem en aquest món, ens podem moure per aquí, sabem que allò no ho podem fer i que això ens costa més. Doncs a partir d'aquí ho treballem. I a partir d'aquí comença a treballar-se un Roger nou, absolutament. Hi ha molta gent que es deu preguntar, i és el primer que em va venir al cap quan vaig saber del teu cas, aquesta persona que l'hem vist hores i hores a la tele, que té aquesta interacció social tan desmadrada per la mitjana de la població, com pot ser que li passi això? I és segurament perquè no entenem què era realment el que et passava i com t'afectava, no? I perquè moltes vegades la gent que té uns certs problemes d'introversió o d'un món interior complicat, moltes vegades el que és més difícil no és l'escenari, sinó la vida real, no? Perquè a l'escenari hi ha més ordre que a la vida real. I allà pots a vegades ser tu més autèntic, dic escenari de teatre o escenari ara aquí amb gent, gairebé em costa molt menys, ara ja no, perquè la pastilla fa miracles, nen, però la resta de la vida, com si diguéssim, m'ha costat sempre menys estar en quòrum així amb un públic que no amb un sopar amb 3 o 4 persones. I això és molt habitual amb el món de la comunicació. Doncs tu segurament també deus tenir les teves coses. Sí, sí, ja m'ho has vist aquí en 3 minuts, gràcies. Ho deixarem aquí. A més, així no destriparem més el que parlareu ara, perquè tota aquesta gent de cop ha callat i ens està escoltant. Moltes gràcies, Roger. Deixem que siguis autèntic i ho puguis explicar tot. Aprofitem aquesta última estoneta de la connexió per parlar d'aquest cicle del set d'experiències. Tenim nosaltres a la Sílvia, que és la directora de la Biblioteca de Piera. Sílvia, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns com està anant aquest cicle. Aquesta em sembla que és la tercera xerrada que feu i encara us en queden unes quantes. Sí, ens en queden unes quantes. La setmana que ve tindrem aquí l'Albert Tom, a la següent la Carla Vall, que és una advocada, que serà presentada per una altra advocada, que les dues són especialistes en violència de gènere.
Després tindrem una il·lustradora que es diu Liona. I per últim, el dia de la poesia, que és el dia 21 de març, tindrem a la Juana Dolores. La Juana Dolores, que m'heu dit, heu de tornar a venir, perquè a més és curiós qui la presenta, no, també? Sí, la presenta, que el tenim aquí entre nosaltres, el Xavier, que és, és prevere d'aquí, de la parròquia de Santa Maria de Piera. Doncs mira, si ens ho demanen, haurem de tornar. M'imagino que estan anant bé i suposo que totes estan plenes com avui, no? Sí, totes estan molt plenes i bueno, estem molt contents. I molt contents dels piarencs que tenim, piarencs i piarenques que tenim aquí assentats, que com cada any són fidels a aquest set d'experiències. Gràcies, Sílvia. Nosaltres marxem ja perquè volem que aquesta gent, els hem demanat 5 minuts i en portem 6 o 7, per tant deixarem que això comenci, Sergi, i seguiu amb el programa. Així és, i a més a més agraïm molt al Roger i a l'organització que hagi retreçat uns minutets aquesta xerrada. Gràcies, Guillem. Aquest ha sigut el primer dels temes de què parlarem avui aquí al Torn de Tarda, però al llarg d'aquest programa també connectarem amb Gironella, al Berguedà, perquè aquesta tarda s'ha inaugurat la pista d'atletisme del municipi. També anirem al Mont Sant Benet, al Bages, perquè d'aquí una estona s'hi celebra la 8a edició de la Nit del Turisme de la comarca. I, de fet, connectarem amb en Quim perquè ens expliqui una mica l'ambient que hi ha a aquesta hora de la tarda. I també anirem fins a Vic. Això, però, no us ho explico jo, sinó que us ho explica en Guillem Sánchez. Pensar solucions tecnològiques per tal de fomentar la difusió de l'art i de la cultura és el tema principal de l'edició d'enguany de la First Lego League, que arriba aquest dissabte a la Universitat de Vic, ja en la seva 12a edició. I serem d'aquí uns minuts en directe per tal de conèixer tots els detalls d'aquesta competició mundial de robòtica que també se celebra aquí a la comarca d'Osona. D'aquí uns minuts en directe al Torn de Tarda. Com us dèiem fa unes hores, Gironella, al Berguedà, ha inaugurat la pista d'atletisme, una obra molt esperada pels atletes i corredors de tota la comarca. Com us deia, allà hi tenim l'Eric Calderé. Molt bona tarda, Eric. Ja has provat, ja has estrenat aquesta pista, tu? Bona tarda, Sergi. Doncs sí, fa uns moments hem donat una volta per veure si tot estava en condicions i evident. De fet, encara hi ha alguns joves que, de fet, estan donant voltes a aquesta pista d'atletisme. Atenció, la primera de la comarca del Berguedà, una pista, una infraestructura llargament reivindicada a casa nostra. Amb nosaltres ens acompanya a aquesta hora de la tarda l'alcalde de Gironella, en David Font. David, bona tarda. Hola, bona tarda. Com dèiem, primera pista d'atletisme que té la comarca, que s'ha fet a Gironella. Per tant, avui és un dia de satisfacció, no només pels atletes, sinó per molts veïns i veïnes. Sí, jo crec que al final avui hem fet realitat una reivindicació comarcal. De fet, hi ha molts anys que aquest dissabte persones individualment, però també entitats reclamaven poder tenir un espai on poder entrenar doncs aquesta disciplina esportiva, i fruit de diferents circumstàncies va permetre doncs que fos possible una posar-nos d'acord entre el Consell Comarcal del Berguedà i l'Ajuntament de Gironella i fer possible aquesta pista, que segurament no és una pista tal com estem acostumats a veure-les, perquè té un terra diferent i unes mides un punt més reduïdes, però sí que és la primera fase o la primera llavor del que ha d'acabar sent un embrió de l'atletisme aquí a la comarca del Berguedà. Explica'ns una miqueta com funcionarà, com ho dinamitzareu tot plegat. Doncs, entrada d'aquest espai acabarà sent l'espai de referència del JAP, del Club Esportiu de Referència, també a la comarca a nivell d'atletes, on aquí vindran a entrenar diàriament tots ells aquí a la pista. En paral·lel, doncs, és un espai que està obert i el podrà fer utilitzar qualsevol persona a nivell individual, altres clubs esportius, o també empreses que es dediquen a entrenar esportistes, i per tant ho volem que sigui un espai que sigui molt permeable per tothom. I el sistema, doncs, haurà de reservar-se per internet slots d'hores, en aquest cas de màxim 2 hores, per poder disposar de carrils per entrenar de manera gratuïta amb el que és l'horari diurn i amb un pagament de 50 cèntims quan és l'horari que hi ha d'haver il·luminació a la zona. Aquesta nova pista complementa el que ja anomeneu l'anella olímpica de Gironella. De fet, ja fa uns mesos, passa molt ràpid el temps, però també érem aquí doncs, amb una inauguració d'un altre espai que tenim just aquí al costat. Aquest espai no para de créixer i de consolidar-se com això, no? Un espai esportiu important al poble. De fet, vam tenir l'oportunitat de concentrar en aquest espai tot el que eren les diferents disciplines esportives que teníem ideades o teníem pensades que podien tenir lloc aquí a la nostra vila, i amb el temps les hem anat fent créixer, i és cert que avui
segurament tenim la disciplina esportiva que més espai ocupa amb aquesta pista d'atletisme, però vam incorporar-hi doncs, aquesta part de calistènia, també una zona de skatepark, tenim pàdel, el pavelló, les pistes de tennis, el camp d'esports i la piscina olímpica també. Per tant, tenim una anella esportiva realment molt plena d'activitat, disciplines, perquè és el que ens agrada, és que la gent pugui gaudir, pugui treballar, pugui participar i fer esport amb allò que els agrada. A tots els que ens estan veient de la comarca i també de pobles veïns, com poden ser Navàs o municipis del Bages, que puguin venir aquí també doncs, a provar-la i a gaudir aquesta instal·lació tan reivindicada. I el Torn de Tarda ens agrada explicar històries i em deixaràs o em permetràs, David, acabant, que avui és un dia molt important per Gironella, perquè no només s'ha inaugurat aquesta pista, sinó que s'ha inaugurat l'estació baixador del poble. Sí, avui és un dia de doble inauguració, no és habitual, però la coincidència del calendari ha fet que avui no només aquesta tarda haguem posat en funcionament aquesta pista d'atletisme, sinó que al matí haguem pogut inaugurar l'estació de busos, també un projecte que feia 8 anys que portàvem lluitant i conjuntament amb el Departament de Territori de la Generalitat i que finalment avui veu la llum, que l'hem pogut inaugurar amb la consellera Capella i que demà, des de primera hora del matí, hi ha tots els busos de línia que tenen aturada aquí al municipi de Gironella ja en faran ús i confiem i desitgem que la ciutadania també en faci cada vegada més ús. Doncs David Font, alcalde de la vila de Gironella, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i que també pugueu gaudir tots plegats d'aquesta instal·lació, d'aquesta pista d'atletisme. Enhorabona. Gràcies, això ho farem. Merci. Molt bé. Sergi, no sé si ets gaire runner, tu. Jo no soc massa fan ja ni de l'esport ni de córrer. I tu? T'atreviries per això, un parell de voltes? Bueno, clar, un parell de voltes... Escolta, sí, mira, de fet, et proposo una altra cosa. Una competició entre tu i jo a veure qui les fa més ràpid, aquestes voltes. I jo hi anava a afegir, i deixa'm acabar, Sergi, Eric, Laia Cerarols, que és la més alta del grup, que, per tant, amb la seva alçada ens podria guanyar molt ràpidament, i aquí Enrico, evident, no sé quina posició tindria. Tots. Però això seria unes molt bones imatges del Torn de Tarda. Pròxima reunió dels que treballem aquí el Torn de Tarda, a Gironella, i venim aquí a fer voltes a la pista d'atletisme, a estrenar-la. Va, Eric, doncs mira, deixo entrenar, que vagi molt bé. Gràcies. Nosaltres ara canviem de tema, anem fins a Vic, perquè aquest dissabte la capital d'Osona concentrarà gran part de l'atenció del món de la robòtica, i és que la Universitat de Vic acollirà una nova edició de la First Lego League, una competició de robòtica en base al disseny, la construcció i programació de robots de Lego, tot plegat en el marc d'un tema central que Guillem Sánchez, bona tarda, explica'ns quina és la temàtica d'enguany. Hola, Sergi, bona tarda. Doncs mira, em sembla que està vinculada amb el món de la cultura i de l'art i de poder pensar solucions per fomentar tot el que tingui a veure amb aquestes dues disciplines. De fet, ens ho poden explicar dos dels organitzadors. Pep, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Juli, bona tarda. Hola, bona tarda. Em poso al mig, si em deixeu. A veure, què té aquesta First Lego League, aquest tema d'aquest any, que sempre és diferent? Com animem a la gent a estar pendent aquest any amb aquest tema vinculat a això, amb la cultura i amb les arts, Pep? Bé, és un tema que em sembla que ens afecten a tots. El lema a nivell mundial es diu Masterpiece, això vol dir obra mestra, i fa referència a això, com la tecnologia està relacionada amb totes les qüestions artístiques. A tots ens agrada l'art, ja sigui la pintura, ja sigui l'escultura, el teatre, el cinema, etc. I com les eines tecnològiques ens poden servir perquè això ho puguem difondre a més gent i que en puguem treure tots el millor rendiment possible. Pensem que és una competició, ho hem d'explicar, de robòtica, que es juga amb aquests taulells, o en part amb aquests taulells que tenim aquí sobre. Julio, què hauran de fer els equips que vinguin aquí el dissabte per poder superar aquests reptes? Quants reptes se'ls hi plantegen? Sí, estem parlant d'un torneig de robòtica, però en realitat és més que això, diguem-ne. En diem més que robots, perquè realment els estudiants, els nois i noies, el que han fet és tenir un repte, que és el Masterpiece, com ha comentat en Pep, i que en aquest cas han de fer, diguem-ne, dues coses diferents. D'una banda, preparar un robot perquè pugui competir sobre el terreny de joc i estar dos minuts i mig evolucionant de forma autònoma i fent la seva puntuació. Tenen tres rondes per fer això, durant tot el matí, i d'altra banda també han d'haver preparat amb el temps setmanes anteriors, han d'haver estudiat un tema a resoldre o una possible solució, un possible tema i d'interès en relació amb aquest cas, amb l'art, amb el cinema,
i amb les tecnologies. Per tant, llavors han d'anar davant d'un jurat i explicar-ho, explicar el que han fet. Per tant, en realitat, es valoren les dues coses, eh? El repte que han resolt sobre el robot i, a més, la solució que proposen davant d'aquest jurat, un projecte. Pep, què té d'important aquesta First Lego League que té tanta anomenada i que ja fa 2 anys que feu aquí a la UBIC i que serveix, entenc, potser també per cridar l'atenció de certes vocacions o certs estudis també vinculats amb la ciència, oi? Sí, de fet, és una competició que es fa a nivell mundial. De fet, l'organitzador és una fundació americana que es diu FIRST. FIRST no vol dir primer, sinó que és un acrònim que justament és For Inspiration and Recognition of Science and Technology, per tant, motivació per la ciència i la tecnologia. Nosaltres estem en una facultat de Ciències i Tecnologia aquí a la universitat i, per tant, volem també fomentar això. S'ha de fer amb unes dades molt primerenques. Aquesta competició ho permet, ja està pensada per això. Aquí a Gaula Magna hi haurà els nens i nenes de 10 a 16 anys, però també hi ha una competició segona que es diu First Logic Explore, per a nens i nenes de 6 a 9 anys, de primer a quart de primària, que aquesta no és competitiva, però que també es fa aquí. Ens agrada molt tirar-la endavant perquè tenim el convenciment de que tots els estudiants que passen per aquí en treuen després en la seva vida, primer estudiantil i després fins i tot professional, en treuen molts reptes, moltes capacitats, moltes competències, no? Entre d'altres, per exemple, també l'exposar en públic, no? No només pensar i fer o programar, dissenyar algun giny, sinó també el fet de difondre'l, que això és una de les coses que tenim més importants a la societat, de poder difondre els descobriments que va fent la ciència i la tecnologia. Doncs Pep, Julio, moltes gràcies. Baixo ben aquí amb la Iolanda, que també és part implicada d'aquesta organització. Iolanda, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Quanta gent passarà per aquí i per l'altre campus en aquesta First Lego League d'aquest 2024? Bueno, entre familiars, participants, voluntaris, estem els... crec que més de 1.000 persones, entre 1.000 i 1.500 persones. I com es porta això? No sé si ja ho teniu tot preparat o encara queden alguns detalls, a 36 hores, podríem dir, de poder obrir la veda. Sempre queden cosetes d'última hora que dius, veure què... Però tot controlat, de moment. Però bueno, sempre queda aquella cosa de dir, ens deixem alguna cosa, ho tenim tot a punt, però bé. Anem a repassar horaris per la gent que vulgui seguir-ho, per la gent que vulgui estar pendent. Quan arriba aquesta First Lego League? Doncs aquest dissabte 26 i comencem a les 7, ai, 24, perdoneu, comencem a les 7 de la tarda, els voluntaris ens col·loquem tots aquí al Torre de les Frares i a les 7 i 20 comencen ja a arribar equips. Entre les 7 i 20 i les 8 han de començar a arribar els equips, farem el check-in i a 8:45 del matí doncs es fa la inauguració i ja comença tot l'espectacle. Doncs, Iolanda, que vagi molt bé aquesta First Lego League d'aquest cap de setmana. Moltes gràcies. Si ho voleu seguir en directe també pel Nou Televisió el dissabte, i jo em quedo aquí a aprendre una mica més de robòtica, d'art i de cultura. Sergi. Doncs molt bé, us seguirem i escolta, també els hi desitgem molts èxits, tot i que ja els tenen, perquè cada any aquest esdeveniment és tot un èxit. Gràcies, Guillem. A continuació els mostrarem una proposta cultural molt especial que s'ha estrenat a l'Hotel del Bruc. Es tracta del Cant del Bruc, una experiència musical a la llum de les espelmes. De la mà del pianista de la comarca de l'Anoia, Biel Jorba, us mostrem com va anar. Thank you.
I acabarem el programa d'avui anant fins al Mont Sant Benet al Bages, perquè d'aquí una estona es celebra la 8a nit del turisme d'aquesta comarca, un acte que té per objectiu donar suport i posar en valor el sector turístic de la comarca del Bages. Allà hi tenim en Quim Roura. Bona tarda, Quim. Quin és l'ambient a hores d'ara? Ja comencen a venir els convidats? Bona tarda, Sergi. Sí, els convidats ja van arribant. Ens acompanya el Nasi Sala, que és un dels membres de Bages Impuls. Nasi, molt bona tarda. Bona tarda. Tot a punt per aquesta 8a nit del turisme. Turisme, però ja fa 10 anys que feu aquesta iniciativa, per tant, iniciativa consolidada. Sí, vam fer el peron de la pandèmia, dels 2 anys de pandèmia, però sí, el sector ho espera, eh? El sector espera aquesta nit, en què trobem, a més, mengem producte de la terra, amb una gran mostra del que es fa aquí al Bages, i més que al Bages, eh? Comarques veïnes, Catalunya Central i tot el món. També avui presentareu una guia turística d'aquí de la comarca, com feu cada any. La 4a edició serà també molt força consolidada, amb la novetat que l'any passat ja la vam fer en format digital a la web, però aquest any ja hem millorat molt la web en si, perquè puguin fer reserves online i bueno, que puguem tenir una plataforma maca per reservar. Nasi, com cada nit també del turisme hi ha guanyadors, i aquest any Terra de Vins i Meandre. Correcte. Tenim dues categories de premis. Una que és indirecta del sector, alguna entitat o persona que treballa d'alguna cosa però que afavoreix el sector turístic, que en aquest cas és l'associació Meandre, per la preservació del paisatge, però sobretot incidint en la vella del bon desenvolupament de l'anella verda manresana. I l'altre, el de la categoria del sector, per Bages Terra de Vins, com a pionera d'agència de viatges receptora a les nostres contrades. Veges, Nasi, que farem ara és parlar amb els guardonats. Ricard Vilalta, de Bages Terra de Vins, bona tarda. Hola, bona tarda. Suposo que contents de rebre aquest premi, que és un reconeixement a la feina feta. Sí, el Francesc i jo, que som els promotors de Bages Terra de Vins, contestíssim que haguéssim pensat en nosaltres per donar-nos aquest premi, del qual també hi participem, perquè som associats a Bages Impuls, amb el qual molt contents. Què és el que feu amb aquest Bages Terra de Vins? Què feu? Bueno, és un portal d'enoturisme. El que fem és empaquetar, vendre i comercialitzar totes les propostes d'enoturisme al Bages, sempre des dels inicis, els 9 anys que fa que vam fer aquest projecte, doncs vam posar les tines a peu de vinya, aquest patrimoni tan singular com el centre del projecte. És un projecte que ha evolucionat molt, però entenem que aquest reconeixement és a aquests inicis, no? Aquesta il·lusió que durant els primers anys vam intentar, doncs, col·locar l'enoturisme al Bages allà on pensem que li correspon. Gràcies, Ricard. I també ens acompanya el Jaume Torres, que ja fa dies vam parlar amb tu perquè ets de Meandre. Jaume, contents que se us reconegui la feina feta des d'aquesta associació mediambiental. Home, contents i impulsats per impulsar. Per seguir fent coses. Quan ens van donar aquest reconeixement, quan em van trucar el Nani Sala, vaig pensar, oi, per què ens ho donen, no? Però, esclar, tu veus una entitat com Bages Impuls, que es dedica tossudament a promocionar el turisme, i quan veus les webs de Consell Comarcal, Cellers, Bages Turisme, on hi veus principalment en el disseny d'aquestes webs el paisatge, dius, oi, ara entenc el reconeixement, no? Què és el que defensa Meandre? És aquest paisatge, d'aquest paisatge de mosaic agrícola i forestal que tant bé fa i que tant implica aquesta identitat turística que és el Pla de Bages. No? Doncs gràcies, Jaume, per acompanyar-nos. Enhorabona, doncs, company Jaume, veieu aquesta 8a nit del turisme que està ara a punt de començar, i aquests dos guardonats, tant Bages Terra de Vins com també Meandre, aquesta nit del turisme, doncs, que dèiem, d'aquí una estona començarà aquí al Mont Sant Benet, i que presentaran una guia turística del Bages, doncs, per impulsar que aquesta comarca
tingui més turisme i per ensenyar tot allò bo que té la comarca del Bages. Sergi. Fantàstic, Quim, doncs moltes gràcies i que vagi també molt bé. Ho desitgem des d'aquí el torn de tarda, aquesta vuitena nit del turisme aquí al Bages. Gràcies, Quim. Nosaltres hem arribat al final del torn de tarda d'avui. Tot i això, us expliquem, us avancem dos temes dels quals parlarem demà, divendres, últim dia de la setmana. Entre ells, visitarem l'exposició fotogràfica de Judit Lucas al Casal Cívic de Berga i també, atenció, anirem fins a la Canal de Tona perquè demà en Guillem Roma hi actuarà amb el seu últim disc, Postureo Real. Ho farà, de fet, acompanyat, és un concert especial, ho farà acompanyat de la coral de l'Escola de Música de Tona i el cor Nàiades. Això, però, serà demà a partir de les 7 de la tarda aquí a la vostra televisió local. Nosaltres tornem demà amb més actualitat de la Catalunya Central i més històries aquí, al Torn de Tarda.